Canviem de tema. Aquest dissabte tindrà lloc la Giganquesta a Cardedeu, l'acte en què voluntaris de la campanya Ara és l'Hora pretenen visitar cadascuna de les llars catalanes amb l'objectiu d'omplir una enquesta i esbrinar quin model de país vol cada català. Avui ens acompanya al plató del Cardedeu Informatiu la Isabel Carné, coordinadora de la Giganquesta a Cardedeu. Hola Isabel i benvinguda al plató. Bon dia, moltes gràcies. La Giganquesta s'ha celebrat ja des del 4 d'octubre, crec que entendre, sí, que va començar. S'ha celebrat doncs, a diverses poblacions de Catalunya, però explica'ns a Cardedeu en concret com es farà. Sí, la Giganquesta de Cardedeu, com molt bé deies, des del dia 4 d'octubre s'estan fent cada dissabte. Aquí es farà aquest proper dissabte, dia 18. I bé, la Giganquesta forma part d'una campanya, la campanya d'Ara és l'Hora, diguéssim que és la part més important d'aquesta campanya, que està fonamentalment dissenyada per anar a contactar totes les portes de Catalunya, o sigui, totes les llars de Catalunya, que són 3 milions, pensem que Catalunya té 3 milions 500.000 llars, però descomptant les segones residències serien 3 milions. Doncs bé, aquesta no s'havia fet mai una campanya d'aquest abast i del que es tracta és d'anar a escoltar a totes les persones que estan a casa o que reben aquests voluntaris i copsar la seva opinió. No es tracta d'anar a informar ni es tracta d'anar a convèncer, simplement d'escoltar. Sí, és veritat, hi ha altres poblacions que s'ha fet, és una experiència molt bonica també per les persones, pels voluntaris que ho fan i alguns hem tingut també la sort de fer-la i realment és una experiència molt interessant. Jo encoratjo la gent que s'animi a fer-la. Tu li he preguntat més endavant, però ja que has comentat el tema, tu vas anar a fer la Giganquesta a Badalona, per exemple. Sí. Ens pots comentar com va anar? Sí, l'experiència de Badalona va ser molt maca perquè va ser una població molt gran, hi havia pocs voluntaris de l'ANC, llavors vam fer una crida, com també estan fent amb altres poblacions d'aquí del Vallès Oriental, com sigui la Llagosta o Parets, i vam anar voluntaris de tota la província de Barcelona, pràcticament, i hi havia molta gent del Vallès també, i va ser una experiència molt bonica perquè bueno, es van adjudicar les parelles en allà, aquells que no anaven en parella, ens distribueixen el mapa, un mapa personalitzat per cada voluntari. Cada voluntari, o sigui, és necessari, es fan les enquestes en parella, però cada voluntari fa les seves, de manera que el número que s'assigna, que és aproximadament entre 30 i 50, que generalment són més 30, doncs cadascú fa les seves i va acompanyat, d'acord? Sempre es va en parella per una sèrie d'avantatges, no? I llavors vam fer, amb nosaltres ens va tocar un barri que era un barri molt popular, amb edificis alts, blocs alts, i realment és una experiència molt interessant perquè la gent et rep bé, no tothom està disposat a fer-la i contestar-la, és evident que no, però des del respecte, sempre des del respecte, es convida la gent a respondre a aquestes preguntes. A Cardedeu, en concret, us calen 180 voluntaris, sí, per visitar els 6.000 habitatges, si no m'equivoco, que es dividiran en grups de 30. De 30. Com us organitzeu? Sí, doncs el propi dia 18, que començarem l'enquesta a les 10 del matí, o sigui, rebarem els voluntaris, que tenen assignat un responsable d'equip per cada 30 voluntaris, se'ls donarà tota la documentació, el kit de l'enquesta, que és una carpeta amb totes les enquestes i el mapa, fonamentalment, que és on han de trobar els domicilis. Està molt ben feta, és una campanya que és molt complexa, però està molt, molt ben feta, hi ha moltíssima gent que està treballant, i aniran cadascú per seu compte en parelles a fer l'enquesta. Aproximadament, contem que són unes 2 hores. Quan acaba aquest període, retornen el material als responsables d'equip, que són 6 aquí a Cardedeu, i posteriorment en els coordinadors regionals, que som l'Oriol Gasull per part d'Òmnium i jo per part de l'ANC, i després, quan estiguin totes les enquestes fetes, es farà un dinar popular per totes aquelles persones que vulguin assistir-hi. I de les enquestes de Cardedeu, què se'n farà? Totes de seguida s'han d'enviar a la sectorial, de la sectorial van al secretariat, allà s'analitzen. O sigui, la idea és que aquestes enquestes siguin estudiades per analitzar tota una sèrie de respostes, i llavors aquestes respostes, una vegada analitzades, s'envien a la persona que ha donat el seu consentiment, que no tothom el dona, que ha fet una signatura i ha donat el correu, se li envien d'aquells punts més interessants de les seves respostes, se li envia documentació a través d'un DVD. Uh-huh. Uh-huh. Les preguntes, en principi, i en final, estan tancades, però sí que heu fet èmfasi en que conviden a la reflexió, oi? Correcte. Quins temes es qüestionen? Doncs mira, hi ha temes sobre la Unió Democràtica, hi ha temes sobre la llengua, la Unió Europea, perdó, una de les preguntes és si considerarien que és recomanable un cop Catalunya sigui un estat o una república catalana.
romangui a Europa, a la comunitat europea o no, l'altre sí, sobre la llengua, si considerarien convenient mantenir el castellà com a segona llengua o com a llengua cooficial, atès que molts catalans la tenen com a primera llengua, o bé si els semblaria bé que fossin oficials una sèrie de llengües que com més llengües es parlin millor, no? Que a Catalunya se'n parlen centenars. Una altra parla de regeneració democràtica, no sé si l'he dit, l'altra sobre l'estat del benestar, i la primera sobre economia, o sigui, sobre si Catalunya disposés de molts més milions perquè tingués els diners que recapten aquí, com voldria que aquests diners es gastessin. S'ha comentat que aquest tipus d'enquesta, llarg per llarg, pot augmentar el sí-sí en un 15%? Correcte, sí. Està calculat que hi hagin uns 500.000 persones indecises que es puguin decantar per el sí. Perquè l'avantatge és que ells poden opinar, poden, o sigui, és escoltar-los i que realment vegin que la seva opinió és tinguda en compte. Són persones que tenen poca informació sobre... Sí que saben que està passant tot el que està passant, però no tenen massa informació, perquè els seus mitjans de comunicació són restringits en aquest sentit. Els informen poc. Llavors, donar-los protagonisme i fer-los parlar i escoltar, sobretot, com voldrien ells que fos un país, l'estat català, doncs és molt interessant per ells també. Al principi no hi ha hagut cap tipus de conflicte, en totes les que s'han fet fins ara, que són moltíssimes ja. És un tipus d'experiència que aquí a Catalunya ens ve de nou, però sí que és cert que s'ha fet en altres països, com durant la campanya de l'Obama, a França també, a Escòcia, a Brasil, em sembla. Sí, perquè realment és més molt freqüent en el món anglosaxó. Aquí, en el món mediterrani, no s'havia fet fins ara. Sí que és cert que aquesta empresa que porta la campanya és una filial o tenen relació estricta amb la campanya que va portar la victòria a l'Obama, la primera, anava a dir convocatòria, no, però el primer mandat, i per tant és una empresa que té realment molta experiència i bones esperances és que tingui una certa, bueno, que tingui el seu paper. Doncs estarem molt pendents de com va la gigaenquesta aquest dissabte. Et donem les gràcies per haver vingut al plató. Sí, jo animo a tothom que s'animi a venir el dia, o sigui, que vingui el dia 18, aquest proper dissabte, a les 10 del matí, perquè per les mateixes persones que ho fan és una experiència molt interessant, també.